d'això sí. Només fan descompte aquí, a Camp de Tasa, a Puigmal... Però el Camp de Tasa és una passada, és una estació molt maca. No hi anem gaire. Petitoleta, però està molt bé. Quan fotem les canals sí que anem. Hi ha un cercle. Home, el Ben Michel, no el Ben Michel, sí, el Ben Michel, el corredor Ben Michel, l'havia fet 3 o 4 vegades. Però el David el fa esquiant, no l'hem fet mai nosaltres. Esquiant no. ¡Saltirón! ¡Ah, venga, Ricard! ¡Abajo! Baixem 2 vegades més així, ja plego. Perquè em trenco,